En el Congrés dels Diputats, una cosa que va trobar a faltar el sindicat és més veu de l'esquerra. Més veu de l'esquerra. Els que vam dir no a la reforma laboral érem una immensa minoria en el Congrés dels Diputats. I érem una clara majoria en el carrer. Jo crec que no ens podem permetre que la veu del carrer, el sentiment de la societat, de que la sortida de la crisi és injusta, que és insolidària i que és insostenible, s'acabi instal·lant a les institucions, fent que hi hagi un decalatge absolut entre el que passa al carrer i el que passa a les institucions, fent com va passar amb la vaga general i amb la reforma laboral. Una reforma aprovada massivament pel Congrés i una reforma rebutjada majoritàriament en el carrer. Bé, jo penso votar Herrera perquè després de demostrar durant anys que és l'única alternativa i l'única persona que li dona canya a la dreta, penso que traslladar tot aquest discurs, com avui ha fet, de recolzament als drets dels treballadors, és la continuació de tot el suport que hi ha hagut a favor de la vaga general. L'Herrera és la continuïtat d'això i el penso recolzar a les urnes. Jo voto Herrera perquè penso que s'ha de fer una altra política, una política d'esquerres en el que els valors socials i una altra economia basada en el coneixement, basada en la innovació, basada en un nou procés productiu, té que ser una realitat. Jo voto Herrera perquè penso que soc de l'única generació que està a punt de donar un pas enrere en quant a conquestes socials i no tenim ganes de donar passos enrere. Voto Herrera perquè vull tirar endavant. Iniciativa Esquerra Unida i Alternativa és l'única coalició que em garanteix, perquè m'ho va garantir el 29 de setembre, que està al nostre costat defendent políticament el que nosaltres estem defendent al carrer.